Bona nit al públic assistent i als companys i companyes de corporació. Abans de llegir la moció, volia recordar que avui fa justament 40 anys de l'accident del 24 de setembre de 1980 en el que el tren de la C3 va atropellar un autobús i que se va cobrar la vida de 27 persones. Segurament abans de l'accident de metro del 3 de juliol serà l'accident més important en Espanya de transport públic o, si més no, ocorregut al País Valencià. I també, al final, el que reclama aquesta moció és una sèrie d'inversions que en aquell moment anava vinculada a la supressió d'espassos a nivells, però ara estaria vinculada a una dotació adequada de mitjans per a la línia de Rodalies, la línia de Rodalies C3. Exposició de motius. En setembre de 2015 es van reunir els alcaldes i alcaldesses de les poblacions d'Alaquàs. Volia dir que al final aquesta moció es presenta al ple amb el suport i la signatura dels grups municipals PSPB, PSOE, Podem i la regidora no adscrita. Volia agrair que se sumaren també a la moció. En setembre de 2015 es van reunir els alcaldes i alcaldesses de les poblacions d'Alaquàs, Aldaia, Bunyol, Camporrobles, Xest, Xiva, Loriguilla, Setaigües, Requena, Utiel i Xirivella, afectades i implicades en la línia ferroviària C3 València-Camporrobles. Conscients de la importància que les línies de Rodalies tenen en la vertebració de les ciutats i, per tant, en la igualtat d'oportunitats de la ciutadania, i que la solució als problemes del sistema de transport de Rodalies requeria l'acció concertada de totes les administracions públiques, signaren en aquell moment, fa 5 anys, la declaració de Xirivella, que el text íntegre de la qual, que no llegirem, però es troba en l'annex de la moció. Després de 5 anys d'esta declaració de Xirivella, la situació no és que hagi millorat, sinó tot el contrari. I per això cal reprendre aquesta reivindicació necessària i urgent, com han reivindicat en diverses ocasions diferents plataformes ciutadanes i de persones usuàries, com ara la Plataforma de Transport Públic de l'Horta Sud, l'Associació Valenciana pel Transport Públic, col·lectius d'usuaris del tren valencià, indignats amb Renfe, la Federació Veïnal Silvella de Xirivella i molt especialment la Plataforma en Defensa del Ferrocarril de la CGT, algunes de les propostes de la qual estan recollides en aquesta moció. Les dades facilitades per la pròpia Renfe evidencien un augment de les cancel·lacions. En 2015, en la línia C3 es cancel·laven el 0,13% de les circulacions, mentre que en 2019 se'n cancel·laren el 5,28%. El nucli de València torna a ser el lloc on es produeixen més cancel·lacions en tot l'estat espanyol. En 2017 i 2018 se suprimiren 2.000 trens per any en rodalies i regionals, quasi tots per falta de personal, de material o de manteniment del material. Aquesta pèrdua de qualitat de servei ha representat una caiguda en el nombre d'usuaris i usuàries. Les rodalies valencianes han perdut prop d'11 milions d'usuaris en una dècada. Els valencians i valencianes necessitem que l'Estat millori els serveis. Millorar els serveis que ha d'anar acompanyada de la reflexió necessària per combatre el canvi climàtic i que requereix mesures concertades i consensuades amb les autoritats autonòmiques i locals. Han d'executar-se les inversions necessàries per a la modernització de les línies, la introducció de nous trens de disseny adequat als traçats, l'adaptació dels serveis als horaris demandats, la contenció o reducció de tarifes, la contractació de personal i l'electrificació de la xarxa per a garantir el servei a la població. El transport públic ha d'estar garantit mitjançant un finançament regulat. Cal una llei del finançament del transport perquè l'Estat transferisca els diners necessaris d'acord amb la població de cada territori. En el cas dels trens de Rodalia, són gestionats per Renfe com a operadora i Adif com a administrador de la infraestructura. Les dues són empreses públiques dependents del Ministeri de Foment i, per tant, es tracta d'una competència exclusiva de l'administració central a hores d'ara. L'Estat no ha licitat cap de les grans actuacions previstes per al País Valencià.
L'objectiu ha de ser també facilitar la cohesió territorial eficient i sostenible que col·labore amb la consecució dels objectius de desenvolupament sostenibles que marca l'Agenda 2030, a la qual es van comprometre com a país que viu en una emergència climàtica. No oblidem que el ferrocarril és el mitjà de transport col·lectiu que aporta major eficiència energètica, menor impacte atmosfèric i acústic, menor impacte paisatgístic, més avantatges econòmics i més avantatges socials. La línia C3 de Rodalia, que connecta València a Utiel, té una gran potencialitat turística. Un turisme ciclista, el senderista i el naturalista es pot complementar perfectament amb un servei comercial adequat, sobretot ampliant el final de la línia C3 complementada amb la renovació i rehabilitació dels 20 quilòmetres de línia entre Utiel i Camporrobles, que no ha rebut inversions ni actuacions en els últims 25 anys i que possibilitaria que aquesta localitat veiera incrementades les freqüències de 3 trens a 7 diaris. En l'actualitat se circula a 60 km/h pel mal estat de la infraestructura, amb una xicoteta inversió, el canvi de carrils i de travesses per les reutilitzades i dispositades des de fa anys en la pròpia estació d'Utiel, no sols es podria rehabilitar el traçat d'Utiel a Camporrobles, sinó també fins a Conca, i passar d'una velocitat mitjana de 55 km/h a 120-140 km/h. Avui la situació del ferrocarril en aquestes comarques és insostenible. La realització d'un projecte per fases permetria una posada en marxa gradual, sense haver d'esperar que es disposen de les partides econòmiques suficients per a dur a terme el projecte de manera completa i sense les preocupants supressions i demores que porten inherents a aquest tipus d'actuacions. Aquestes 5 fases consistirien d'una manera succinta en obertura del túnel que comunica València Nord amb Sant Isidre, habilitar la doble via construïda fins a Xirivella i executar el tram restant fins a Aldaia, on hi ha terrenys que permeten aquesta intervenció, amb l'excepció del pas pròxim a la rotonda del carrer del Ratxolar, en què s'hauria de recular el traçat un parell de metres, però sense dificultats tècniques d'envergadura. Amb això arribaria la via doble fins a Aldaia i es podria augmentar el servei entre un 40 i 50%. En la següent fase s'electrificaria el traçat des del túnel de Sant Isidre fins a Bunyol. En la quarta fase es podria duplicar la via fins a Bunyol amb l'electrificació també, evidentment, de la nova via. En aquesta 5a i última fase s'electrificaria el traçat des de Bunyol fins a Requena, Utiel i Camporrobles. Per tots aquests motius, el ple de l'Ajuntament de Xirivella acorda. Primer, sol·licitar a Renfe i al Ministeri de Foment que busca alternatives que permeten l'augment de freqüències, millora d'horaris i garantia de servei prolongant la línia C3 fins a Camporrobles, així com l'assignació d'un pressupost anual que garantisca l'explotació del servei en les màximes condicions de qualitat i seguretat. Sol·licitar al Ministeri de Foment la rehabilitació i adequació de la línia entre Utiel, Camporrobles, Conca, en la qual se circula a menys de 60 km/h per mal estat de la infraestructura. Tercer, sol·licitar al Ministeri de Foment l'obertura del túnel que uneix directament l'estació de Sant Isidre amb València Nord, sense haver de passar per la Font de Sant Lluís, la qual cosa permetria augmentar el servei de Rodalia de la C3, mesures que reduirien considerablement el temps de viatge per arribar al centre de València, que en l'actualitat és almenys de 30 minuts en el cas de Xirivella. Quart, sol·licitar al Ministeri de Foment escometre la duplicació i electrificació de les vies entre Sant Isidre i Utiel Camporrobles per fases, perquè s'agilitzi la seva posada en funcionament i s'eviten els inconvenients a les persones usuàries. Cinquè, sol·licitar al Ministeri de Foment i a la resta d'operadors de transport públic que vigili especialment l'accessibilitat per a les persones amb mobilitat reduïda. Totes les instal·lacions i serveis han d'oferir les mateixes possibilitats a totes les persones i per això han de comptar amb equipament d'accessibilitat suplementari per a garantir l'equitat. A més, s'han de dissenyar protocols que eviten perjudicar els usuaris quan l'accessibilitat de les instal·lacions es vegin minvades per alguna avaria. Sisè, demanar al Ministeri de Foment la potenciació de l'ús compartit amb la bicicleta, adequant els vehicles amb espais compatibles
trens turístics específics en dates puntuals per a donar a conèixer les comarques de la línia, així com que agilitza les mesures per a potenciar la intermodalitat entre els diferents serveis de transport públic, incloent els intercanviadors modals de bicicletes i els espais habilitats per a bicicletes als trens, a fi de facilitar la mobilitat prescindint del vehicle privat. Igualment, s'ha d'aconseguir una unificació dels suports, dels títols i de les tarifes entre totes les empreses de transport públic de la Comunitat Valenciana per aconseguir una intermodalitat i una integració tarifària reals i efectives. Instar la Generalitat Valenciana a iniciar les gestions necessàries amb el Govern central per aconseguir la transferència de competències dels serveis ferroviaris de Rodalia, segons el que disposa l'article 49.15 de l'Estatut d'Autonomia, d'acord amb el que disposa també l'article 149.21 de la Constitució espanyola. 8è, instar el Govern central a realitzar totes les intervencions necessàries per a poder assumir aquestes competències abans que se'n produïsca la transferència i acompanyar aquesta transferència de competències del finançament anual necessari per a poder gestionar i mantenir-les correctament perquè la Generalitat Valenciana puga donar compliment als compromisos i a les intervencions pendents al nostre territori. Últim, donar trasllat d'estos acords al Ministeri de Foment, a la Conselleria d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, a l'Autoritat de Transport Metropolità de València, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, del Congrés i del Senat, a Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, a DIF, a Renfe, a la Plataforma de Transport Públic de l'Horta Sud, a l'Associació Valenciana pel Transport Públic, a la Plataforma de Defensa del Ferrocarril de la CGT, indignats per Renfe, a la Federació Veïnal Silvella de Xirvella, a la Federació Valenciana d'Associacions Veïnals i a la resta d'ajuntaments signataris de la Declaració de Xirvella. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Respecte a l'esmena que proposa el Partit Popular, dir-los que vostès tenen una espanyolitat selectiva, perquè són molt espanyols de bandereta en alguna ocasió, molt espanyols de juntar-se en colònies de Vox, però després el que diu l'article 7è i 8è és compliment d'un punt de l'Estatut i compliment d'un article de la Constitució. A veure si va resultar que Compromís... Estic parlant jo, val? A veure si va resultar que Compromís va ser més constitucionalista. Perdón, señor Barbera, a ver, vamos a intentar de guardar los tiempos, guardar la forma, no interrumpirnos. Llevamos un año y algo de legislatura y vamos bien. Por lo tanto, vamos a seguir con lo mismo, ¿vale? Adelante, señor Barbera. A veure si va resultar que Compromís va ser més constitucionalista que el Partit Popular, perquè n'hi ha alguns articles, el 155 o el 135 sí que li tenen molta afició. El de defendre una vivenda digna per tot el món, no tant. Dit això, queda clar que no vaig admetre les esmenes que fan a la proposta. També preguntava sobre la idoneïtat o l'oportunitat de que se presenten en este ple. Jo crec que és bo que se celebren els 5, els 10, els 15 anys, perquè són anys que van diferents de cicles polítics. I la situació real és que estem pitjor que fa 5 anys i, a més, en setembre coincidís amb la celebració o el trist aniversari dels 40 anys enguany de l'accident de tren que n'hi hagué així en Xirvella. També coincidís, per allò de l'oportunitat política, en un debat en el Senat, en el que se feia a instància de Compromís del senador Carles Mulet, una proposta de llei per a un finançament de les àrees metropolitanes del transport al que el Partit Popular li recorde que va votar en contra. Igual també ho hauríem d'explicar això. Evidentment, el del plan de la DIF d'Íñigo de la Serna va despertar moltes expectatives quan va vindre així, però després res de res. Quan anàrem els alcaldes i alcaldesses de la línia a Madrid, ens van explicar que no n'hi havia res realment, que era un plus el que havia venut. Després, clar que és important el finançament per a poder fer aquesta transferència, però gràcies a la proposta de llei, si tira endavant, se podran corregir coses com en els 10 últims anys
Madrid va tindre una dotació de 1.358 milions d'euros, Barcelona 1.091 milions d'euros per als seus transports metropolitans i València només 83 milions d'euros. Això està totalment injustificat, és una assignació a dit. I així sí que té sentit la disputa que se porten entre el PP i el PSOE, perquè per als valencians i valencianes poca diferència ha hagut d'un govern o d'un altre. I al senyor Montaner li tinc que dir que no es pot ser només una qüestió de voluntat, que això no és suficient, que el senyor Ábalos i el senyor Sánchez li ha de dir que se fiquen les piles i que realment avancen en aquesta línia. A més, és intenció de compromís dur esta moció o equivalent a l'entitat, a la Mancomunitat de l'Horta Sud, com ja es va fer fa 5 anys, a les Corts i a la Diputació, per a que aquesta reivindicació fa 5 anys una oportunitat política o una escenificació que jo crec que va ser molt potent perquè tindre tota la representació i ahir n'hi havia alcaldes i alcaldesses de colors diferents, s'ha de tornar a reivindicar perquè realment la situació és que estem pitjors que fa 5 anys. Moltes gràcies per els que aneu a votar a favor, encara que no la firmeu, i entenc que això és una cosa que va continuar perquè és necessari per a Xirivella i per als pobles d'aquest sector de l'àrea metropolitana com Aldaia, a la qual sí Xirivella. Moltes gràcies. Muchas gracias. Pasaríamos a votar la moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Aprobado por mayoría. Sí, des de Compromís veiem amb preocupació que sempre que se porta una modificació d'una RPT, el perfil lingüístic sempre és a la baixa. Per tant, el vot de Compromís serà en contra. També entenem que se desatén la recomanació de l'informe de la tècnica de normalització lingüística i que l'argument és de defensa de que pugui haver més gent que es presente, entenem que és una fal·làcia perquè en aquests moments, si n'hi ha un sector o un sector més que està molt afectat per la falta de treball és el sector del periodisme, per tant pensem que no hi ha realment aquesta limitació a que es pugui presentar més gent i a més ens planteja el dubte de tanta modificació d'aquest perfil si al final no és que se vol o s'està pensant en alguna persona en concret per a donar-li aquest lloc de treball. Per tant, la votació de Compromís serà en contra d'aquest punt. Fa unes setmanes van repartir el Crònica de Xirivella i simplement incidir que s'envia un missatge complicat d'entendre. Per una banda, se fa molta reflexió i se potencia molt el missatge de felicitar a les diferents col·laboracions de persones, d'entitat, de forma altruista i de forma interessada, però al final la portada se dedica a dir que qui no porta la mascarilla se l'anem a denunciar. Jo crec que és una incongruència i que és una pèrdua de potenciar el missatge que jo crec que ha de ser en positiu. Jo sí que vaig parlar en el regidor de Cultura i li vaig dir que si realment pensaven que era tan important el missatge de la mà dura contra els infractors, que potser se podia enviar a la contraportada del Crònica, però mantindre aquesta coherència en tot el text interior, bàsicament del Crònica, que va en defensa o en reconeixement, que crec que és necessari. Crec que era encertat aquelles persones i aquelles entitats que han fet un treball magnífic i moltes vegades no han tingut altre reconeixement que el que se li ha donat des de la ciutadania o des de l'Ajuntament. Després, recordar-li al senyor alcalde una sèrie de preguntes que no han estat contestades en altres plens, com per exemple sobre el deslinde del Parc del Che, si s'havia fet ja aquesta petició o si s'havia iniciat el procés. Un altre tema que havíem preguntat era al voltant de la plaça Espanya, que els tècnics municipals ens digueren que una vegada estiguera acabat el túnel d'unió de la A3 amb la B30
es podria demanar a Foment la reversió de les competències sobre la gestió d'eixos vials i també volíem saber si s'havia reclamat sobre el talús de la B30, que allí se va comprometre el Ministeri a plantar uns arbres i llevar de 4 palmeres washingtonianes que la meitat estan mortes, s'ha fet, està molt trist. Això enllaça ara que així la licitació de la redacció del projecte de la construcció d'un nou pont de connexió de la B30 amb l'A3, ens preocupa que l'aspiració transmesa per l'equip de govern sigui evitar un projecte que lesiona els interessos de Xirivella. I és cert que jo m'he alegrat i en Compromís m'he alegrat del premi que s'ha donat per la intervenció que s'ha fet en l'avinguda Camí Nou, que és un eix vertebral de la ciutat, però clar, què passa quan arriba aquesta avinguda a plaça Espanya? Doncs passa que no té una continuïtat ni amb l'entramat metropolità ni amb el barri de la Llum, que també és Xirivella. Per tant, no pot ser acceptable que l'objectiu de l'equip de govern siga que el projecte no lesione molt els interessos de Xirivella i caldria una solució coherent amb el projecte que s'està duent, per exemple, en l'avinguda de Camí Nou, d'una mobilitat amable que tinguera continuïtat amb València i el barri de la Llum. Esta pregunta va per a Karen. En el parc de la plaça del País Valencià n'hi ha una palmera que està morta. Seria convenient o replantar-la o pensar si altra espècie podria ser més convenient. Per al senyor Sandoval, ens preocupa l'estat de neteja i manteniment dels jocs en Ramon i Cajal, sobretot a l'altura del bar Roma. Si n'hi ha prevista alguna intervenció, igual en l'anunci d'intervencions que va fer l'Ajuntament no es detallava ninguna qüestió concreta allí perquè és un parc menudet, però sí que ens interessaria saber-ho.